El VIH són les sigles del virus de la immunodeficiència humana. És un virus que tenim entre nosaltres conegut des de fa poc més de 40 anys. És un retrovirus, pertany a la família del retrovirus i té la particularitat d'agredir severament el sistema immunitari, posant a la persona infectada en risc de greus infeccions i neoplàsies oportunistes. Des que es va descriure els primers casos fa més de 40 anys, es calcula que el virus de la sida ha infectat a més de 80 milions de persones arreu del món, de les quals més de 40 ja han mort. I a nivell més local, a nivell espanyol, es calcula que actualment hi ha unes 150.000 persones vives que viuen amb el virus de la sida. A nivell de Catalunya, aproximadament unes 25.000 persones. I nosaltres a l'Hospital Clínic portem alguna més de 6.000 persones. Imaginem-nos que jo avui m'infecto per al virus de la sida. En poques setmanes tindré el que es diu un síndrome retroviral agut, que és un quadre difícil de distingir perquè provoca febre, malestar, una mica d'augment de ganglis, igual que moltes altres infeccions víriques. Això a vegades es diagnostica i a vegades no, perquè és autolimitat i desapareix. I entrem en una fase més o menys llarga de mesos o anys asimptomàtic on lentament el sistema immunitari es va deteriorant. I és molt freqüent que, després d'anys de la infecció, aquella persona, si fos jo l'infectat, començo a perdre pes, començo a no tenir gana, comença a sortir-me lesions que no venen al cas, com pot ser, no sé, un èczema seborreic, molt important, un herpes zòster, i estic en perill de fer greus infeccions oportunistes. Quan apareix aquesta sintomatologia és quan parlem de síndrome d'immunodeficiència adquirida, que no és res més que la fase més avançada de la infecció per al virus de la sida. Doncs una persona amb VIH ha de seguir un estil sempre lligat al seu tractament antiretroviral. Sabem que gràcies a ell, no?, i les persones amb VIH envelleixen. Llavors, és important que la seva vida sigui saludable, sobretot que eviti el tabac o altres situacions. En aquests casos, per això existeix l'equip assistencial, on estem en tot moment per poder ajudar-lo. Sempre pot acudir al centre i on podrem fer controls o evitar que segueixi fumant o altres situacions. El diagnòstic de la infecció per al virus de la sida, el VIH, es basa en la detecció d'anticossos. Si em faig una anàlisi sanguínia en un hospital com el Clínic, doncs en molt pocs dies, en 2, 3, 4 dies, tindré el resultat. A nivell poblacional hi ha uns tests de diagnòstic ràpid, que és una punxada al dit i amb aquella gota de sang, amb una cosa que és com un paper secant, doncs surt positiu o negatiu. Si jo em faig aquesta prova i surt positiva, té una altíssima sensibilitat, però sempre el metge demanarà la confirmació per una analítica estàndard de serologia amb una extracció de sang estàndard. El tractament actual de la infecció per al virus de la sida està basat en la utilització de diferents molècules amb activitat antiretroviral. Què vol dir? Això el que vol dir és que actualment coneixem perfectament el cicle vital del virus de la sida, amb la qual cosa sabem els enzims que utilitza i hem buscat molècules que inhibeixin selectivament aquest cicle vital. Si evitem que el virus es repliqui, doncs no ens agredeix. És el que permet que les persones actualment infectades per al virus de la sida tenen una vida estrictament normal, amb una expectativa de vida similar a la població general, i a títol de número, pensem que a la ciutat de Barcelona un de cada 80 habitants està infectat per al virus de la sida i fan una vida estrictament normal. Venen els controls, es fan els anàlisis 2 cops a l'any o 1 cop a l'any, prenen religiosament la medicació i el resultat actual, afortunadament, és excel·lent. Amb la medicació poden aparèixer efectes secundaris en alguns pacients, com pot ser el malestar general, els marejos, les nàusees o vòmits. També poden tindre alteracions del son. En tots els casos, primer, han de veure què està succeint.
primer al domicili, doncs, si poden ser les nàusees o vòmits, podríem variar la dieta o veure què està passant. Quan passa una setmana ja hem de mirar què està passant realment i ja tenen que vindre cap a l'equip assistencial per poder veure com es pot resoldre. A una persona amb VIH, el meu missatge seria sobretot esperançador. Sobretot els diria que nosaltres aquí té un equip assistencial preparat que es mostra que és empàtic, proper, que realment podem controlar-lo, que no es preocupi, que anirem junts de la mà durant molt de temps, que sí que és veritat que té una infecció, però que gràcies al tractament doncs pot viure molt de temps. És veritat que a vegades l'envelliment no serà igual que una persona sana, però sí pròxima a la que fins ara ha estat vivint.